Doncs aleshores comencem. Molt bé. Doncs ara sí. Aleshores, bé, doncs, en primer lloc, benvingudes i benvinguts a aquesta sessió on descobrirem els 9 errors que heu d'evitar si voleu fer l'examen del C2 perfecte. I aleshores, aquesta sessió està sent enregistrada per totes aquelles persones que arriben tard, que no es poden connectar. Veu, la Bàrbara ara ja també ens arriba. Doncs això, tots els que no puguin connectar-se, qui vulgui veure-la després, qui hagi de marxar abans, etc. O sigui que enregistrem la sessió i doncs, jo ara us comparteixo a plena pantalla la presentació i anirem parlant, anirem explicant. El primer que faré, doncs, és felicitar-vos per invertir temps en el vostre aprenentatge, perquè ja sabem que avui és un dia complicat, som a finals d'agost, hi ha gent que acaba vacances, hi ha gent que comença, tornada a les rutines, és un dia així una mica complicat per posar-se a fer una classe, així que primer de res, enhorabona, felicitats per connectar-vos i per invertir en el vostre aprenentatge. I, doncs, prepareu-vos perquè aquesta sessió, no sé si teniu paper, si teniu llapis, perquè avui us compartiré aquesta informació supervaluosa. Aquí poso una horeta, potser serà una miqueta més, depenent també del que triguem a la part pràctica i també dels dubtes que tingueu, però en menys d'una horeta les 9 errades les tindrem explicades. Així que, què aprendreu en aquesta classe? Doncs bàsicament això. Coneixereu les 9 errades més comunes que fan els aspirants a l'obtenció del certificat de català i són 9 errades que jo he escollit després de molts anys de docència, de corregir redaccions, de preparar pas de l'examen d'expressió oral en diferents alumnes, i són errades que jo contínuament veig que es van repetir. Després de conèixer aquestes errades, podràs comprovar si comets algun d'aquests errors típics i això t'ajudarà a rectificar-los o a solucionar-los. De pensar, mira, doncs jo aquest error sí que el faig. O jo aquest error no el faig, però potser el podria millorar i buscar una altra estratègia. Aquesta és la idea de la classe. I abans d'entrar en matèria, m'agradaria que jo no sé si fa temps que em seguiu per xarxes, si em coneixeu o no. Jo soc la Mireia, soc llicenciada en Filologia Catalana i fa 25 anys que em dedico a la docència. He passat per tots els nivells, des de professora de repàs, fins acabant especialitzant-me en la docència d'idiomes. I fa 5 anys, ara al setembre, farà 5 anys justament, que vaig decidir crear el meu projecte personal, que és el perfil que vosaltres coneixeu, de Plomera Acadèmia Online. Va ser una idea que va sorgir durant la pandèmia, durant el confinament. Jo ja feia 10 anys que treballava en un centre d'idiomes, una escola d'idiomes, i vam haver de fer les classes online i això em va permetre reflexionar i veure dues coses, que per una banda jo podia gestionar el meu temps, els meus horaris, dedicar-me més a la família i tot això i no seguir els horaris que em marcaven des de l'escola d'idiomes. I per altra banda també vaig veure que fer classes online és factible, que serveix per aprendre un idioma i que, a més, jo podria ajudar a persones que, pel que sigui, perquè tenen dificultats per moure's, perquè tenen dificultats per conciliar la vida familiar i laboral, perquè no poden desplaçar-se, el que sigui, i se'ls dificulta assistir a una acadèmia a fer classes online, doncs l'opció a classes presencials, les classes online és un mètode que realment funciona. I aleshores això, el meu projecte és una acadèmia 100% en línia on ensenyo català per a adults, espanyol per a estrangers, també faig anglès, preparo determinades assignatures pels que volen presentar-se a les proves PAU o a les proves d'accés per més grans de 25 anys, de 45, i faig classes com aquesta en directe, que és la que fem avui, i també classes enregistrades o cursos enregistrats. I tot això
Doncs m'ha portat, com us deia, després d'anys de docència i d'experiència en classes online, ara que ja gairebé porto 5 anys, doncs això, a detectar errades que sempre repeteixen. I per això vaig crear aquesta classe, no? De descobreix els 9 errors que has d'evitar si vols fer un examen perfecte. A mi m'agrada tenir-ho tot ben estructurat i aleshores jo aquestes 9 errades les he dividit en diferents blocs. I el primer bloc és el que fa referència a la gramàtica. Així que entrem en matèria, aneu apuntant, aneu pensant si vosaltres feu aquestes errades, si no les feu. I l'error número 1 és un error de concordança. Que ahir una de vosaltres em va enviar un WhatsApp dient «Ei, però l'abreviatura de número en català així és correcta?» La veritat és que no. En català número o abreviem posant num o simplement posem la N i el puntet a baix. Sí que és veritat que jo aquesta plantilla l'he fet servir per una classe per a estudiants d'espanyol i aleshores, clar, no ho vaig esborrar. Ho vaig deixar així en castellà. Però, molt bona observació, així que m'agrada veure que esteu atents i atentes. Així doncs, el primer error que tenim és l'error de concordança. Jo us he posat aquí exemples simples, facilets, perquè entengueu què és el que vull dir. Òbviament, vosaltres a l'examen haureu de fer redaccions de 200, 250, 300 paraules, etc. I aquí se'ns complicarà una mica la cosa. Però vull que sigueu conscients d'un error que jo veig molt i és un error que, per exemple, ara em ve al cap, com per exemple aquesta, de les dades és important, que jo sé que aquest error no el fareu. A més, és una frase, una oració molt simple. Per exemple, moltes vegades hi ha un error i poseu el subjecte en plural i el verb en singular, o al revés. O a vegades resulta que no hi ha concordança entre el substantiu i l'adjectiu, perquè també un està en singular, l'altre en plural, o un és masculí, l'altre femení. Clar, això, quan fem una redacció, i escriviu paràgrafs i potser feu una oració que ocupa 2 línies i mitja, amb moltes oracions subordinades, doncs a vegades se'ns escapen aquests errors. Aleshores, clar, les dades és important, jo sé que no ho faríeu, però la forma correcta seria les dades són importants. I us he posat després aquest, una oració una miqueta més llarga. Diu, el grup de persones que vindran de viatge són japoneses. Clar, aquí realment el subjecte és el grup, però com entremig tenim informació extra, en aquest cas us he posat un complement del nom, aleshores, clar, acostumem a agafar com a referència el substantiu que tenim més a prop. I en aquest cas, en lloc de fixar-nos en què realment estem parlant del grup, i que és un grup en singular, ens fixem en el substantiu persones. I aleshores, com persones el tenim en plural i a més és un substantiu femení, doncs què és el que feu? Poseu el verb o els verbs en plural i els adjectius també els poseu en plural i a més en femení. I aleshores l'oració, ostres, el grup de persones que vindran de viatge són japoneses. Però clar, nosaltres no parlem de les persones, parlem del grup. Aleshores, els verbs hauran d'anar en singular i a més l'adjectiu haurà de concordar amb el gènere. I com grup és masculí, doncs l'adjectiu també. El grup de persones que vindrà de viatge és japonès. Això, jo estic posant oracions així més o menys curtetes, però, clar, moltes vegades, en oracions més complexes, se'ns pot escapar aquest tipus de concordança. Passem a l'error número 2, que va relacionat amb els verbs, els complements i indirectament amb els pronoms febles, amb la pronominalització. Aquí què passa? Com comentàvem fa una estona, que potser tenim interferències, en aquest cas del castellà, perquè és la llengua que tenim més propera. I potser hi ha complements que en castellà porten una determinada preposició,
en català resulta que en porten un altre, o verbs que en castellà poden portar complement indirecte, en català resulta que no perquè són transitius, i aleshores aquí cometem aquestes errades. Per exemple, la primera, que posa he vist a la Maria. Clar, aquí en castellà posem la A. He visto a María. He visto a Juan en el supermercado. Però resulta que en català el verb veure és un verb transitiu. Això vol dir que necessita un complement directe. I el complement directe, en general, no porta la preposició a. Per tant, nosaltres la forma correcta seria he vist la Maria. A més, també aquí podríem rebuscar la substitució pronominal. Nosaltres no diríem li he vist, sinó l'he vist. I hem de saber que el li és un pronom feble que equival a un complement indirecte i com aquí no em queda bé, doncs vol dir que el verb veure no el porta el complement indirecte, sinó que porta directe. També, per exemple, us he posat aquí, ell es dedica en aquest món de la restauració. Jo això ho he sentit molt, es dedica en això o es dedica amb això. I realment el verb dedicar-se necessita la preposició a. Ell es dedica a aquest món de la restauració. Aquí haurem de vigilar molt els complements de règim verbals o complements preposicionals, que és el mateix, per veure això, quines són les preposicions correctes, quins verbs necessiten preposició, quins no, i també això ens ajudarà a fer una correcta substitució pronominal. Si no sabem identificar això, els complements correctes, etc., després la substitució pronominal ens pot sortir malament. Aquest també per experiència. Jo sé que la pronominalització és la part potser més complicada del català. Sé també que nosaltres parlem d'una manera, però després la norma va per una altra, per una altra banda. Moltes vegades a les classes hi ha gent que em diu ostres, Mireia, quan fem exercicis de pronoms febles, ostres, Mireia, és que jo això no ho diria mai així. És que això sona fatal. I jo també, I és per això, perquè quan parlem diem una cosa però la norma és una altra. I clar, en un examen hem de seguir la norma. I això ens afecta tant la part d'expressió escrita com la part d'ús de la llengua com la part d'expressió oral. És un error que ens afecta les tres àrees. Molt bé. Passem ara a errors dedicats a l'ortografia. Clar, l'ortografia l'hem de dominar, però jo ara us parlaré d'errors que no tenen res a veure ostres, això va amb G, amb J, S sorda, S sonora, accent obert, accent tancat, ostres, aquí va una O, aquí va una U. No, perquè realment són errors o són coses que també heu de dominar. Jo, per exemple, me'n vaig, aquest error número 3, als accents diacrítics. Si heu estudiat català últimament, doncs això ja en principi ja ho heu de tenir per la mà. Si fa temps que no estudieu català, doncs heu de saber que fa com cosa, ara no recordo ben bé, 10, 11, 12 anys, que van fer una neteja d'accents diacrítics increïble. I només van deixar 15 accents diacrítics. Ja sabeu, els accents diacrítics són aquells que ens permeten diferenciar dues paraules que són iguals. Aleshores, clar, jo a les redaccions, quan corregeixo redaccions, continuo veient errades relacionades amb els diacrítics. Aquí us he posat dos que són potser dels que més continua accentuant la gent. Us he posat dona'm les claus del cotxe perquè ja marxo. Abans, dona, del verb donar, s'accentuava per diferenciar-lo de mujer, Però, doncs, ja fa això, 10, 11, 12 anys, que aquest dona ja no porta accent. O mira que en soc de despistada. Abans soc portava accent per diferenciar el verb ser d'un soc, d'una soca d'un arbre, per exemple. Doncs, tot i que fa temps que aquests accents diacrítics ja no existeixen, jo els continuo veient en redaccions, sobretot en persones que estaven acostumades a escriure'ls
i que, per exemple, potser no saben que ja no existeixen o encara no ho tenen interioritzat. Per tant, accents diacrítics, que només n'hi ha 15, doncs és això, és una coseta que també haureu de controlar, heu d'estudiar, tenir-ho en compte. I un altre error relacionat amb l'ortografia, l'error número 4, és l'ús correcte de la puntuació. Moltes vegades, quan feu la part d'expressió oral, aneu molt amb l'ortografia i repasseu molt l'ortografia, no? Perquè també una cosa, consell a l'hora de fer l'examen, i que suposo que tothom fa, no? És quan hem de fer la redacció, primer la fem en brut i després la passem a net, no? I hem de gestionar el temps, a més. Però quan feu aquest repàs, us centreu molt en l'ortografia. Veure si us heu deixat algun accent, si heu posat realment una S o doble S, si s'ha colat alguna apòstrof. Aneu molt a això, a com s'escriu una paraula. Però la puntuació és molt important. La puntuació marca el ritme de lectura d'un text. I fer-la bé o malament és la diferència que ens pot portar a que un text s'entengui o no s'entengui. I més, doncs en el vostre cas, quan heu d'escriure redaccions tan llargues, que és el que dèiem abans, no? Jo m'he trobat a vegades corregir redaccions d'oracions de 4 o 5 línies sense cap tipus de signe de puntuació. Clar, arriba un punt que la meva entonació ja no és coherent amb el que allà hi ha escrit, no? Perquè la puntuació també ens marca l'entonació. Hi ha un punt en què jo ja veig que la persona ha perdut el ritme del que està dient, m'està repetint tota l'estona la mateixa cosa, no? I allò acaba de ser un text que no s'entén. Aquí, clar, jo, quan corregeixo, moltes vegades vaig llegint en veu alta per veure si realment l'entonació que jo faig correspon amb la puntuació que m'ha fet l'alumne. Òbviament, això a l'examen no ho podeu fer, però potser mentalment sí, no? Si en algun lloc vosaltres veieu que esteu llegint moltes paraules seguides i que no feu realment cap pausa, encara que sigui mentalment, no? Això voldrà dir que aquí falta alguna cosa, algun signe de puntuació. I sempre l'error és en els dos extrems. Hi ha gent que posa massa signes de puntuació i hi ha gent que posa poquíssims. Aleshores, això ho hem de controlar. Jo, per exemple, us he posat aquí aquestes dues oracions. Clar, jo les llegiré tal qual apareixen aquí. Ell sap quants treballadors hi ha, sap si el local és ple. Clar, jo llegeixo això i a mi em falta aquí alguna cosa. Ell sap quants treballadors hi ha, sap si el local és ple. A mi em falta una pausa aquí. Entre aquests dos verbs hi hauria d'haver una coma. Ell sap quants treballadors hi ha, sap si el local és ple. No? Fixeu-vos en l'entonació, com és totalment diferent. Ell sap quants treballadors hi ha, sap si el local és ple. Ell sap quants treballadors hi ha, sap si el local és ple. Necessito agafar una mica d'aire per després introduir un aclariment o més informació. El mateix aquí. Diu, tot això li permet veure les mancances que hi ha en gestió. Tot això li permet veure les mancances que hi ha en gestió. No? Jo realment aquí no necessito una pausa. Tot això li permet veure les mancances que hi ha en gestió. No? És com que m'interromp, no? Em fa respirar en un lloc on jo crec que no hauria de respirar. Per tant, aquí ens faltaria una coma. I aquí he sentit un sorollet, no sé, a veure, no sé si m'esteu comentant alguna coseta. Aquí la Bàrbara em pregunta una coma i un punt i coma em sona més natural. Aquí el punt i coma és una miqueta complicadet d'utilitzar perquè, clar, la norma el que ens diu és, doncs un punt i coma és una pausa més llarga que una coma però més curta que un punt. Aquí el punt i coma normalment el podem utilitzar
quan tenim una llista de coses, una seqüència de coses molt, molt llarga, i aleshores per no barrejar una cosa amb una altra, que no hi hagi tantes comes, podem posar-hi un punt i coma. En aquesta oració, suposo que estàs parlant de la primera, no? No seria necessari posar aquest punt i coma, perquè realment jo només tinc dues afirmacions, no? Ell sap quants treballadors hi ha, sap si el local és ple. Jo aquí realment no necessito posar un punt i coma. Si l'oració fos més llarga, si hi hagués moltes comes, en algun punt podria posar-hi un punt i coma. Però en aquesta oració no seria necessari. Però era això. El meu consell, quan feu la redacció, llegiu-la a la vostra ment, perquè clar, ja en veu alta no ho podeu llegir, i allà veieu si vosaltres aquí respiraríeu, si no respiraríeu, si faríeu una pausa, si no la faríeu, val? Perquè tant és un error de posar molts signes de puntuació com de no posar-ne cap. Val? En definitiva, el que fan els signes de puntuació és això, és marcar-nos el ritme, la velocitat a la que hem de llegir. Molt bé, doncs ho torno a fer, perquè així quan ho faig en pantalla completa no veig si m'esteu comentant o no. Doncs això, error número 4, fet. Passem ara a l'apartat de lèxic, de vocabulari. L'error número 5, els falsos amics, els false friends, no? Si heu estudiat anglès us sonarà molt els falsos amics, que són paraules que en dues llengües poden ser molt semblants o poden ser iguals, però resulta que tenen un significat diferent. En el nostre cas, que els falsos amics sobretot vindran de la llengua que tenim en contacte, que és el castellà. Jo aquí us he posat algun exemple, no que siguin típics, però simplement per il·lustrar-vos aquest error. Jo aquí us he posat, clar, en català, la pronunciació depèn del nostre dialecte, de la nostra zona dialectal, pronunciaríem acostar-se o acostar-se, i resulta que en castellà també tenim la paraula o el verb acostar-se. És la mateixa paraula, però, òbviament, tenen significats diferents. Acostar-se en català és apropar-se i acostar-se en castellà és ir-se a la cama, no? Doncs hem de vigilar amb aquest tipus de paraules. La paraula colgar, per nosaltres, en català, colgar significa enterrar, i, òbviament, en castellà, colgar és penjar. Aquesta, la de cama, que clar, jo aquesta me la trobo molt amb alumnes a nivell més bàsic, nivell B1, B2, que clar, confonen molt cama amb llit. Ostres, és que me'n vaig a la cama, i clar, cama, per nosaltres, seria la pierna en castellà. O aquesta d'escoltar. Escoltar, per nosaltres, sí que significa escuchar, però en castellà escoltar significa escortar algú, fer una escolta, un guardaespatlles, el que sigui. Per tant, i el que comentàvem també, just començar la sessió, hem de vigilar molt amb els falsos amics, amb els barbarismes, aquests buenos, vales, que diem, doncs, òbviament, hem de ser conscients que els diem i hem d'anar polint això, perquè, clar, l'examen que comencem, doncs això, tal, aleshores aquí també ens farà baixar punts. Quan feu l'examen oral, clar, també us ho dic, que molta gent es centra molt, ostres, que la pronunciació, ostres, que jo aquí aquesta paraula l'he dit malament. Després els examinadors valoren tot el conjunt. Sí, la pronunciació, però també que el discurs sigui coherent, que sigui fluid, que no diguem barbarismes, sobretot. O sigui que és un error a tenir en compte. L'error número 6 fa referència a aquelles paraules que tenen un gènere diferent en català i en castellà. Paraules que potser en català són femenines, en català són masculines i al revés.
I aquí igual, per interferència del castellà, és fàcil que se'ns colin. Jo us he posat aquí, de les més típiques, per exemple, he posat la paraula afores, que clar, com en castellà és femení, i a més és una paraula que té una terminació típica d'un femení plural, aleshores diem les afores. No? Aquesta persona viu a les afores. I no, en català és als afores, és masculina. El mateix amb la paraula postres. En català, postres sempre és femenina i plural. En castellà és masculina i pot estar en singular o en plural. El postre, los postres. Però nosaltres no podem dir ni el postre, ni els postres, ni la postra. Sempre aquesta forma, les postres. I moltes vegades ens cola, Ostres, ja has demanat el postre? No, ja has demanat les postres? Un altre també, que aquí molt a classe l'escolto molt. Ostres, Mireia, tinc una dubte. No, dubte en català és masculí, en castellà és femení. Compte del banc, no? O al restaurant. Ostres, mira, has demanat la compta? Porta'm la compta. No, en català és el compte. A veure, quina és la teva compta corrent del banc? No, el compte corrent. Després us he posat també el front en contraposició a la frente. El senyal amb la senyal, que això també ho direm molt, La senyal de trànsit, el que sigui, no, és el senyal de trànsit. I després hem de vigilar molt amb la paraula llum, perquè en castellà sempre és femenina, la luz, ja sigui artificial o sigui natural, però en català sí que fem una diferenciació. Si és artificial, és masculina, el llum. Si és natural, és la llum, no? La llum del sol. I aquesta també ens equivoquem molt i col·loquialment, Ostres, has apagat la llum? Encén la llum, sisplau. No. Has apagat el llum? Encén el llum, sisplau. O sigui que aquestes també, potser a la part de redacció, com tenim una miqueta de temps per repassar-ho, ens hi fixem més, som més conscients i si fem l'error el canviem de seguida, però a la part d'expressió oral, no. Com és més espontani, se'ns poden colar fàcilment aquests errors. I aleshores això sí que ens fa baixar la puntuació. Així que aquests hem de vigilar. Després, error número 7. Molt, molt, molt important. Ús incorrecte de connectors. Els connectors són paraules molt infravalorades. Si heu vist les meves publicacions a Instagram, per exemple, insisteixo molt amb els connectors. Els connectors ens permeten marcar un ordre dins d'un text o dins de la part d'expressió oral, ens permet enllaçar idees i són molt, molt importants. Jo, per exemple, fa uns anys, potser fa 2 o 3 anys, ja tirant, tenia una alumna, una dona ja de 60 anys, catalanoparlant de tota la vida, treballava a l'administració pública i què passava? Que al seu lloc de feina, ja portava, no sé, 15 o 20 anys al mateix lloc de feina, doncs el seu lloc de feina va sortir a concurs. I aleshores ella havia d'acreditar un C1, o sigui, un C1. I fixeu-vos, el C2 encara us exigiran una miqueta més, un C1. I ella es va apuntar al consorci i feia el curs online. No sé si heu fet alguna vegada un curs de català pel consorci de normalització lingüística, però en l'opció online ells tenen una plataforma, allà s'han de descarregar documents amb la teoria, han de fer exercicis que s'autocorregeixen i fins que aquells exercicis o aquella part del temari no l'has fet, no pots seguir fent un altre i tal. Doncs aquesta dona seguia el curs i hi havia coses que no entenia. I aleshores em va contactar per fer-li classes així de reforç.
no? Mira, Mireia, doncs que ara estem fent exercicis així i jo els estic fent, em marquen malament i no sé per què. O ara la teoria és aquesta, però jo amb el document no entenc què em volen dir, explica-m'ho, no? Fèiem cosetes així. I l'ajudava també en les redaccions. No? Jo no li feia, òbviament, però ella em deia, mira, m'han demanat fer una redacció, com la podria enfocar, creus que he fet bé l'estructura, cosetes així. I doncs, durant el curs ella treia molt bones notes. Els exercicis doncs, els acabava fent bé i en les redaccions normalment li posaven un 8, un 9, o sigui, molt bé. Va fer l'examen i va suspendre l'examen. I van suspendre per la part d'expressió escrita. I jo li vaig dir, doncs, no em quadra, no? Perquè durant tot el curs a tu t'han estat avaluant, t'han anat posant un 8, un 9, vés a reclamar a veure què passa. I se'n va anar a la reclamació i aleshores li van dir que li havien suspès la part escrita perquè no havia utilitzat prous connectors. Quan ella era una persona doncs, que utilitzava connectors, ella era molt conscient i utilitzava, i ja veieu que la puntuació durant el curs el professor li posava 8, 9, perfecte. Però, doncs, mira, li va tocar un corrector que, doncs això, ell va considerar que no utilitzava prous connectors. Suspesa i es va haver de tornar a presentar la següent convocatòria amb tots els nervis que li van suposar per si la seva plaça ja sortia, per si havia de certificar el nivell, o sigui, va ser un show, ho va passar malament. Per tant, no deixeu de banda els connectors. Jo aquí us he posat 2 exemples perquè els connectors no només són conjuncions o locucions preposicionals o el que sigui, sinó que aquí també entren en joc els pronoms relatius. I connectors hi ha moltíssims. Jo aquí també moltes vegades m'he trobat redaccions de persones que tota l'estona em posen ja que, ja que, ja que, ja que. Clar, si jo en una redacció ja veig que una persona utilitza només ja que per indicar causa i veig que en cap moment, per exemple, se li ocorreix posar el per què, jo aquí dedueixo 2 coses. Una, que només coneix aquest connector per indicar causa, i 2, que no està segura si el per què s'escriu junt, separat, amb accent, sense accent. O sigui que aquí tenim un problema. I a veure, què m'esteu aquí preguntant també? Vaig a veure el xat. Per què si no que no està bé? En determinades situacions, aquí en aquesta oració que tenim aquí, no només és important saber la paraula, sinó que també cal informar-se. Aquí sí que és veritat que és un error. Mira, se m'ha colat a la segona oració, aquest cal d'aquí no hi hauria de ser. En aquest cas, hauríem de posar si no només això, sinó allò. És la correlació. I estem molt acostumats a dir no només això, sinó que això. Doncs aleshores, això no és correcte. La forma correcta seria no només és important saber la paraula, sinó també informar-se, per exemple. I això, el que us deia, que per indicar causa tenim més d'un connector. Tenim el ja que, tenim el per què, tenim per causa de, el que sigui. Aleshores, jo aquí sempre us recomano d'un mateix tipus de connectors, ostres, connectors que indiquen conseqüència. Doncs aprendre o utilitzar-ne 3, per exemple, els que ressonin més amb vosaltres o els que estigueu més acostumades al que sigui. Perquè d'aquesta manera, a banda d'utilitzar connectors, esteu enriquint el text. I m'esteu demostrant que teniu recursos, que sou capaços d'utilitzar més d'un típic connector. L'altre dia, a la publicació que vaig fer a Instagram, precisament parlava d'això, de vigilem amb els peròs, amb els perquès, perquè sí, estan bé, però en un text, si em repetiu tota l'estona però, per què, ja que, clar, jo aquí dedueixo, ostres, només se saben un tipus de connector. I clar, i en el C2 heu de demostrar
que teniu riquesa de vocabulari. Una altra errada, com us deia, i és doncs això, no? Que ho torno a fer en gran, que també hem de tenir en compte com a connectors els pronoms relatius. Jo aquí us he posat aquesta oració. La còpia amb la que acompanyo el document és actual. Això amb la que o amb el que se'ns escapa moltíssim i és una estructura incorrecta. Preposició més article més que amb accent és una estructura incorrecta. Hem de saber que el que amb accent equival a el qual, la qual, els quals o les quals. Per tant, realment aquí jo estic duplicant l'article. Jo aquí el que estic dient és la còpia amb la qual acompanyo el document és actual. Aquí, per corregir aquest error, tenim diferents maneres. Una d'elles és aquesta opció que tenim aquí, la còpia amb què acompanyo el document és actual, perquè jo ja sé que què equival a la qual, o simplement posar la qual. La còpia amb la qual acompanyo el document és actual. O sigui que preposició més article més que amb accent, incorrecte. Preposició que amb accent sí que és correcte. O sigui que l'ús de connectors, important. De pronoms relatius. Els pronoms relatius poden ser el que amb accent, que sense accent, quan, on. Per exemple, on. On és un pronom relatiu que m'està indicant un lloc. Per tant, una oració del tipus aquesta és la casa on hi vivia la meva àvia. Clar, aquí fixeu-vos, estic utilitzant on, que m'indica lloc, i el pronom feble i, que també m'està indicant lloc. Aleshores, aquí tinc una duplicació. I no seria correcte dir aquesta és la casa on hi vivia la meva àvia, sinó aquesta és la casa on vivia la meva àvia. Jo aquí us he posat una oració, un exemple una mica simple perquè ho veieu, no? Però a vegades dupliquem el connector o el significat del connector del pronom relatiu, en aquest cas, amb un pronom feble. I aquests són errors que també hem d'evitar. Què més? Passem a un altre tipus d'error, l'error número 8, relacionat amb l'estructura de textos. Super important. Cada tipus de text té una estructura. Com us deia abans, quan feu la redacció us fixeu molt en ortografia. Ostres, no puc fer faltes d'ortografia perquè tal. Però no, a l'hora de fer la redacció o les redaccions, heu de fer les coses. Perquè els examinadors, com us poso aquí, es fixaran en altres factors relacionats amb l'adequació. Què vol dir l'adequació? Que el text que vosaltres escriviu s'adeqüi al que realment us demanen. El tipus de text. Potser us demanen un article periodístic. Potser us demanen, segurament us demanaran un article, un text argumentatiu, per exemple. A vegades us poden dir, doncs escriu-me un article periodístic o imagina't que ets un periodista i et demanen que has d'escriure un article a la revista científica X parlant sobre recursos naturals, per exemple. Aleshores, clar, vosaltres us heu de quedar que, per una banda, us demanen un article periodístic i, per altra banda, ja us està dient que la revista va dirigida a un públic especialitzat. Per tant, heu d'utilitzar un vocabulari que tingui cert nivell. Que en això no us preocupeu perquè, com us faran llegir 3 articles o veure gràfiques o el que sigui, ja us ajudaran a agafar una mica de vocabulari, perquè, òbviament, no som aquí experts en tot, no? Però us heu de fixar en això. Imagineu-vos també que us diuen, doncs el director de la revista o del diari us demana fer això, un article sobre recursos naturals. Clar, un diari ja va dirigit a un públic ampli, a un públic en general. Per tant, la forma d'explicar-ho haurà de ser d'una altra manera. O si us diuen, és que és una revista infantil i volem introduir els recursos naturals a aquest tipus de públic.
Doncs la forma en què vosaltres escriu l'article s'haurà d'adequar a nens o nenes de 10, 12 anys, el que sigui. Per tant, adequació important. La coherència, com hem dit abans, importantíssima. Ja no només el que dèiem de, ostres, el subjecte i el predicat han de concordar, etc., sinó, a més, també la coherència verbal. Jo això m'ho he trobat moltes vegades, no? Doncs no sé, explica o fes un text argumentatiu sobre determinat tema. I potser comenceu parlant en passat, de cop i volta comenceu a utilitzar el present i després torneu al passat. Pel que sigui, perquè, jo què sé, heu començat parlant en passat, però realment esteu fent referència a coses del present. I aleshores aquí us lieu. Cartes. Cartes formals. Comenceu parlant de vostè, però després canvieu a potser a vostès o fins i tot canviem a tu i aleshores això ja no és correcte. O esteu fent una carta formal i heu començat amb una salutació formal, però després resulta que el comiat és informal. Aleshores aquí hi ha error de coherència. Cohesió, errors de cohesió, connectors, manca de connectors o connectors que no són els adequats, per exemple. Ostres, aquí ella volia fer una contraposició i en canvi m'ha posat un connector de conseqüència, per exemple. O no m'ha posat per concloure o en primer lloc, jo què sé, cosetes d'aquestes, els connectors importants. I tan important com tot això és l'estructura. No és el mateix, per exemple, l'estructura que pot tenir una carta formal a una carta informal. Les dues són cartes, però l'estructura és diferent. Una porta les dades de l'emissor, l'altra del receptor, una porta la data al principi, l'altra al final, etc. No és el mateix tampoc l'estructura que pot tenir un text argumentatiu. Per tant, hem de saber quines són les estructures dels textos que ens estan demanant. I el que dèiem, el vocabulari. S'ha de notar que domineu vocabulari. I això vol dir que heu de ser capaces d'utilitzar diferents recursos, utilitzar sinònims, utilitzar antònims, el que dèiem, connectors, no utilitzar sempre els mateixos connectors, perquè és tot global. I aleshores aquí ja us poso, per exemple, el text argumentatiu, que és 100% segur que sortirà a l'examen, té una estructura determinada i de la mateixa manera la carta formal i la carta informal, tot i ser cartes, tenen estructures diferents. Per tant, no us quedeu només en revisar l'ortografia, sinó tots aquests elements també són importantíssims. I, finalment, arribem a l'error número 9, que són els errors de comprensió. Que això direu, va, Mireia, home, això no cal que us expliqui, no és un error. Jo, per exemple, amb els meus alumnes, quan arriba el mes de gener, una coseta així, comencem a fer simulacres d'examen. Cada 2 o 3 setmanes, fins al dia de l'examen, doncs anem fent simulacres d'examen, amb models d'altres anys, etc. Cronometrant el temps, o sigui, tal com si estiguéssim fent l'examen. I moltes vegades, doncs, això, he detectat que la gent no llegeix bé els enunciats. I el dia de l'examen encara més, perquè sí, dominem el tema, però els nervis sempre hi són. És molt probable, com us he posat aquí, que el dia de l'examen estiguis nerviós o nerviosa, però has de llegir els enunciats amb calma i tantes vegades com sigui necessari. En l'apartat d'expressió escrita, ja us he posat aquí, llegiu bé què és el que ho demanen. No cometem errades del que dèiem abans, de quin tipus de text em demanen, a quin públic va dirigit, és formal, no és formal, quantes paraules he de tenir, perquè penalitzen. També depèn de la comunitat, però si no m'equivoco a Balears, si una redacció, ara m'ho invento, és de 120 paraules, et diuen, si has fet 90 paraules o has arribat a 90 paraules o menys, no corregim la redacció. Si has fet
135 paraules o més, no corregim la redacció. O sigui que heu de mirar molt bé quantes paraules us demanen per ordenar bé la informació i que la informació estigui ben explicada. Perquè moltes vegades m'he trobat una persona fa la redacció, ja he acabat, compta les paraules, ostres, n'he fet 90 i em demanaven 120. I aleshores afegeix informació. I això es nota moltíssim. Es nota moltíssim quan us heu quedat sense idees i esteu repetint tota l'estona el mateix, que això també és un error, o quan resulta que vosaltres ja heu explicat el que creieu que havíeu d'explicar, us han faltat paraules i aleshores comenceu a afegir coses que ja no estan ben lligades amb el text. Per tant, tot això s'ha de llegir molt bé. I en els apartats de gramàtica, per exemple, en el cas de Balears no tant, perquè sí que és més extens aquest exercici i també és tipus test, però, per exemple, en el cas de Catalunya ens poden fer aquests exercicis d'omplir buits amb les grafies correctes. Jo m'he trobat moltes vegades que hi ha gent que en lloc d'escriure les grafies correctes m'escriuen la paraula sencera. Això no és el que ens demanen. Per tant, exercici incorrecte. A vegades ens diuen omplir buits amb la resposta correcta. Hi ha vegades que ens diuen hi ha només una resposta correcta. Hi ha vegades que ens diuen hi ha dues respostes correctes. Hi ha fins i tot vegades que ens diuen això, descarta una de les opcions proposades. És a dir, que tu has de marcar quina és la incorrecta o quina no és correcta. I normalment ho posen amb lletres majúscules, Només hi ha una resposta possible. Hi ha dues. La que no és correcta. Però la gent, doncs tot això, amb els nervis o el que sigui, no ho llegeix. I aleshores, clar, això fa ràbia perquè, clar, ens pot fer suspendre l'examen per coses així, no? Per una tonteria, per dir-ho d'alguna manera, de no llegir bé l'enunciat. Per tant, sempre, sempre, sempre ens hem d'assegurar que estem llegint bé doncs, el que ens demanen. I aquests són els 9 errors, així a grans trets, doncs, que jo continuo trobant-me quan corregeixo redaccions, quan faig les classes amb els meus alumnes, quan fem pràctiques de la llengua, simulacres d'expressió oral. Per tant, doncs això, vigileu-los. I ara que hem acabat la part pràctica, ho torno a fer així una mica en petit, doncs perquè ara ha arribat el vostre torn, el torn de participar, perquè farem uns exercicis. Aquí tenim la part pràctica. I doncs ara, per respondre a les preguntes, als exercicis, no havia vist aquests missatges de la Bàrbara, que em deies no només o no solament. No, no només això, sinó això. I després tu em deies, puc fer servir desinències verbals pròpies del dialecte balear? Sí, exacte. Jo no sé si et presentaràs a Balears a l'examen o si ho faràs aquí a Catalunya, no? Però les pots utilitzar. I a l'hora de parlar també. Jo tenia un alumne de la part de Tortosa que, clar, parlant català occidental, et presentaràs a Catalunya. No hi ha cap problema a l'hora de fer les redaccions i a l'hora de parlar, perquè és el teu dialecte. Jo tenia aquesta alumna de Tortosa que estava molt preocupada. Ostres, és que jo no faig les neutralitzacions, que jo això a Tortosa ho diem així. És el teu dialecte i és tan correcte com qualsevol altre. El que sí que aleshores a l'apartat d'ús de la llengua sí que hauràs d'estudiar la gramàtica catalana. Perquè, clar, el que et preguntaran serà del domini català. Aleshores, els verbs, les terminacions, les desinències que tu dius, doncs estudia-les en català, pronoms febles, tot això, doncs sí, hauries de repassar la gramàtica de Catalunya. En el tema de redacció i d'expressió escrita, aquí no hi ha cap problema. Molt bé, doncs això. Doncs fem aquesta activitat, aquesta pràctica, i aleshores, per respondre, doncs mira, ho podeu fer pel xat, si voleu.
O, si preferiu aixecar la mà, que teniu aquí una maneta aquí sota, bueno, ara no es veu, no? Però aquí a sota teniu una mà, que és aixecar la mà, doncs allà podeu respondre, us desconnecteu al micro i ho dieu de forma oral. Cap problema. Clar, sí, la gramàtica és la mateixa, però hi ha certes diferències, Bàrbara, que vostès es pregunten per aquí pel xat. Com tu dius, per exemple, en els verbs, les diferències doncs, en les terminacions, pronoms febles més o menys és el mateix, però, per exemple, hi haurà connectors que potser a Balears no es diuen i a Catalunya sí, o vocabulari, no? Aleshores, això sí que aquí més o menys. Però també és veritat que la part d'ús de la llengua és la part que compta menys a l'examen. El que compta més és la redacció, després la part d'expressió oral i la part d'ús de la llengua compta molt poquet. Ara no recordo quan, no sé si era un 14% o una cosa així, compta molt poquet. O sigui que això, no tindràs problema. Doncs això, doncs ho deixo així perquè així puc veure els vostres xats i no he d'estar fent en gran i petit. I aleshores, doncs, fem aquestes activitats. Ho he dividit més o menys en blocs, però sempre es tracta de corregir, de detectar errors a les frases que jo us aniré posant. Ja us aviso, pot haver-hi un error, pot haver-hi dos, o fins i tot hi pot haver oracions que no en tinguin cap, que no tinguin cap errada. Així que a veure com ho tenim, això. Per exemple, la primera diu, la Maria li va donar les claus a la seva germana, però ella no els hi va agafar. Aquí, quina errada detecteu? I són errades, bàsicament, d'això, d'ús correcte de verbs, de complements. A veure qui me la diu. I és això, o la podeu escriure pel xat o simplement activeu el micro i dieu la resposta. I si ningú la sap, la dic jo. La Maria li va donar les claus a la seva germana, però ella no els hi va agafar. Exacte, molt bé, Bàrbara, no? Diu, no les hi va agafar, perquè, clar, nosaltres realment ens estem referint a les claus. Per tant, aquí hi hauria un error de concordança entre el substantiu i, en aquest cas, el pronom feble corresponent. La següent diu, si hagueres vingut abans... A veure, què et diu la Laia? La Maria va donar les claus a la seva germana, però ella no les hi va agafar. Exacte. Bona correcció. El mateix que havíem dit abans. Molt bé. La segona oració diu, si hagueres vingut abans, hauries vist la sorpresa. Quina errada podríem tenir aquí? La veieu bé? Aquí, doncs em dieu que la veieu bé. No està bé, O sigui, hi ha un error. I hi ha un error... Molt bé, haguessis, no? Hauríem de dir haguessis vingut amb... Exacte, perquè aquestes són oracions condicionals que tenen com una correlació. A la part del sí hem de posar un pretèrit plusquamperfet de subjuntiu i a l'altra part hem de posar un condicional compost. Per tant, la correcció, si haguessis vingut abans, hauries vist la sorpresa. Perfecte. La tercera diu, ens vam trobar en una cafeteria que es deia El racó dels amics i vam parlar de moltes coses interessants. A veure què veieu aquí. Si és que veieu alguna cosa. Anomenada. Anomenada no és incorrecte dir es deia, Anomenada seria com un sinònim. I també em dieu, en lloc de posar en una cafeteria, a una cafeteria. Val. Aquí és precisament on tenim l'errada. En català, per indicar lloc, utilitzem la preposició a. No? A diferència del castellà, que utilitzen la preposició en. Visc a Barcelona, no visc en Barcelona. Però quan tenim una paraula, com en aquest cas, que porta un article indefinit, no utilitzem la preposició a, sinó que utilitzem la preposició en. I no diem ens vam trobar a una cafeteria, sinó en una cafeteria.
Ara, aquesta seria l'errada d'aquesta oració, la preposició. I finalment, diu, tots els alumnes es van felicitar per als bons resultats. Aquí, quin error podríem tenir? Exacte, sí. Hagueres serien els dos plusquamperfets, el que passa que hagueres ha quedat molt reduït aquí a Catalunya, a un àmbit més culte, més com que pràcticament està en desús, més literari. No? I aleshores a l'examen, sempre quan posen aquest tipus a la part d'ús de la llengua, acostumen a posar el haguessis i no hagueres. Si tu després a la redacció poses hagueres, no t'ho consideraran incorrecte, però sí que és veritat que és molt més literari. No, no és incorrecte. L'errada de la tercera frase, la de la cafeteria, doncs aquí, la preposició an, que és el que dèiem. Nosaltres en català, per indicar un lloc, fem servir la preposició a, però quan tenim un substantiu amb un article indeterminat, no fem servir la substitució a. La preposició no. Però com tinc una cafeteria, aleshores ja no dic a una cafeteria, sinó en una cafeteria. Fem aquest canvi. I en aquesta última, molt bé, l'errada la tenim aquí, no? Aquí no hem fet la contracció. No? Sabem que per més alts, en català ha de ser pals. I aquesta també és una errada que m'hi trobo molt en les redaccions d'aspirants al C2. Molt bé. Molt bé. Aviam, més correccions, més exercicis. El mateix. A veure si detectem les errades, errada o la no errada en aquestes oracions. La primera diu, l'Anna i en Joan es van trucar-se per quedar. L'errada de la tercera frase, la de la preposició, no? No és correcte utilitzar la preposició a per parlar d'un lloc quan aquest lloc porta un article indeterminat. Aquesta part d'aquí. Si jo tinc un article indeterminat, jo el que he d'utilitzar és la preposició an. Si tinc un article determinat, la cafeteria, aleshores sí utilitzaria la preposició a. Ens vam trobar a la cafeteria. Però com no, aleshores la preposició correcta és la preposició an. Simplement aquest error de no utilitzar la preposició a, sinó utilitzar la preposició an, perquè tenim un article indeterminat al darrere. Doncs això, a veure, diu, l'Anna i en Joan es van trucar-se per quedar. A veure. Quina, la de la cafeteria? No, la de la cafeteria té l'error, Té l'error de la preposició. Sí que hi ha errada en la de la cafeteria. Perquè vam quedar en una cafeteria, no a una cafeteria. Aquesta és l'errada. Clar, exacte, doncs per això, sí, clar, que aleshores en aquesta que jo he posat no hi ha errada. Exacte, està ben escrita i jo el que volia aquí és que vosaltres, a veure si que hi ha la trampa o no. Aleshores, exacte, en aquesta oració realment no hi ha una errada, està ben escrita, en una cafeteria. Però ho havia entès. Molt bé. Aquí, l'Anna i en Joan es van trucar per quedar, exacte. El passat perifràstic em deixa posar els pronoms febles tant davant com darrere, però el que no puc fer és posar pronoms al davant i al darrere.
i menys quan són el mateix. Aleshores, aquí o diem, exacte, es van trucar, no? L'Anna i en Joan es van trucar o l'Anna i en Joan van trucar-se per quedar. Però la duplicació de pronom no i col·locar-ne davant i darrere tampoc. Molt bé. L'altre diu, la professora ha dit als alumnes que avui no hi ha classe, però no els han escoltat. Aquí què? Hi ha alguna errada? No n'hi ha? Molt bé, perfecte, exacte. Aquí fem referència a la professora, no als alumnes. No? És el que dèiem abans, aquest error de concordança. Per tant, l'opció correcta és dir no l'han escoltat o, encara més correcte, posar el participi en femení, no? L'han escoltada. Molt bé, perfecte. I també ben corregit, perquè hi ha molta gent, no li han escoltat. I en aquest cas el li, sabem que és un pronom feble que substitueix l'indirecte, però aquí no tenim cap indirecte. Per tant, molt bé, no l'han escoltat o no l'han escoltada. Genial. Què més? L'altre diu, li vaig donar els meus llibres a en Marc, però encara no me'ls ha tornat. Què podríem tenir aquí? Que sigui un error. Si és que n'hi ha. Molt bé, exacte. Aquí tenim un error ortogràfic en el mals. No? Sí que la pronunciació és la mateixa, però quan fem combinació de pronoms hem de saber que l'apòstrof va el més a la dreta possible. I, per tant, l'apòstrof hauria d'anar entre la E i la L, no entre la M i la E. Perfecte, ben vist, molt bé. Següent oració, diu, no sé quins són els teus plans, però m'agradaria que els comparteixis amb mi. Molt bé, compartissis, exacte, no? Aquí també us he tornat a posar una oració d'aquestes condicionals. Si jo aquí tinc m'agradaria, que és un condicional, la correlació és que jo utilitzi un imperfet de subjuntiu, no un present d'indicatiu. Si aquí, en canvi, en lloc de m'agradaria tinguéssim m'agrada, aleshores sí, no? Però m'agrada que els comparteixis amb mi. O sigui que o canviem m'agradaria i ho posem en present o comparteixis ho hem de posar en imperfecte subjuntiu. Molt bé. El següent diu, els pares van deixar que els seus fills sortissin fins tard, però després s'han penedit. Molt bé, se'n varen penedir o se'n van penedir, que és el que utilitzem més a Catalunya, i aquí és això, tenim un error de concordança, no? Estem parlant d'una acció en passat, en un passat que no sabem si és ahir, abans d'ahir, la setmana passada, el que sigui, i per tant el pretèrit perfecte aquí no seria correcte, perquè el pretèrit perfecte és un temps que utilitzem per una acció, per un passat recent. Avui, aquest matí, fa 5 minuts, val? Per tant, tindríem aquí un error de concordança verbal. Molt bé. Vinga, més. Ara, aviam, aquí errors relacionats amb l'ortografia, amb accents diacrítics, signes de puntuació, i igual, hi pot haver també més d'un error i també pot haver errors dels que ja hem vist. La primera diu, aquí hi ha el teu cafè i el meu té. Aquí em dieu que la veieu bé.
Molt bé, perfecte, exacte. Aquesta oració és correcta. Té no porta accent, no porta accent diacrític. Només porta accent si és del verb tenir. Si no, no. La beguda no porta accent. Molt ben detectat. Perfecte. Segona oració. Vaig arribar al matí i vaig esmorzar pa amb tomàquet. Després vaig anar a treballar. Mm. Val, doncs fixa't, Bàrbara, aquí nosaltres a Catalunya no diríem vaig esmorzar de pa amb tomàquet, o sigui, nosaltres aquí no hi afegiríem res. O sigui que aquí, en el teu cas, a la redacció podries posar cap problema perquè indica doncs, la teva zona dialectal, però potser a la part d'ús de la llengua, si no hi trobessis l'opció D, clar, aleshores aquí potser et marejaries una mica, doncs en Catalunya no diem esmorzar de pa amb tomàquet, sinó vaig esmorzar pa amb tomàquet. Després, molt bé, després hauria d'anar, a més, amb accent. Molt bé. Aquí també la Laia diu, i després me'n vaig anar a treballar. Molt bé. Aquí fem servir això, no? Anar-se'n a algun lloc, no? Em porto jo mateixa a algun lloc. Molt bé. I aquí jo fins i tot faria una altra correcció, que és canviar aquesta coma. I la coma, canviar-la per un punt. Vaig arribar al matí i vaig esmorzar pa amb tomàquet. Punt. Després vaig anar a treballar. No? Aquest què seria com un connector. El punt i coma és el que deia abans, Bàrbara, que clar, no seria correcte perquè no estic fent una enumeració molt, molt llarga. Aquí simplement és una afirmació. Vaig arribar al matí i vaig esmorzar pa amb tomàquet. Punt. Després me'n vaig anar a treballar. O sigui que aquí sí que hauríem de posar un punt. Ara la tercera. Diu, no sé si vol que vagi amb ell o que em quedi sola a casa, però per mi millor quedar-me. Que quedi tot sol a casa, no, perquè una cosa és quedar i l'altra és quedar-se. Aquí sí que necessitem el verb pronominal, perquè una cosa, ostres, queda poc pa, per exemple, però aquí és permaneix en un lloc, no? Aleshores necessitem el pronom. Però per mi millor quedar-hi, clar, aquí hauríem de posar quedar-m'hi. No sé si vol que vagi amb ell o em quedi sola a casa. Exacte. I aquí hi ha una errada subtil, però és que jo he posat per mi, sense la a, sense la preposició a. Aquí hauríem d'escriure la a, no? Per a mi, no? Per a mi. Perquè si no aquest per, aquí realment estem dient por mi. I el que sí que molt bé, no heu fet l'errada, que molta gent la fa, d'accentuar el mi. En castellà s'accentua, no? El pronom en català no, i molta gent té interioritzat que s'accentua i no, en català no. Molt bé. I després l'última oració diu, vaig comprar una camisa blava, una vermella i una groga i unes sabates negres. Què tindríem aquí? Com la podríem escriure correctament? A l'errada només posar la A exacta.
en l'oració de no sé si vol que vagi amb ell o que em quedi sol, però per a mi és l'única errada que tenim aquí. Molt bé, i en aquesta de la camisa, exacte, no? No repetirem tota l'estona camisa i aleshores, a més, ja estem fent referència a l'objecte, per tant, direm vaig comprar una camisa blava, una de vermella, una de groga, eliminaríem aquesta i d'aquí, exacte, i unes sabates negres. Molt bé. Ben vist, utilitzant aquestes estructures. No hi havia repetició, però clar, sempre una de vermella. Nosaltres en català sempre, d'alguna manera o altra, fem referència a la cosa de la que estem parlant. I aquí no estem utilitzant pronoms febles, però sí que estem utilitzant la preposició de per indicar la camisa. Vaig comprar una camisa blava, una de vermella, una de groga i unes sabates. Molt bé. Vinga, més cosetes, aviam. No els farem tots perquè tampoc vull que se'ns faci molt tard, però aquests sí que els farem. Ara corregim també ortografia relacionada també amb accents diacrítics i signes de puntuació. A veure quines errades tenim aquí. Per exemple, tenim la primera, diu no sé què fer, vaig a casa o vaig al cinema? No sé què fer, vaig a casa o vaig al cinema? Molt bé, aquí aquesta coma la podríem treure, posaria els 2 punts i aleshores, a més, trauríem la coma de després de casa. I també, molt bé, podíem utilitzar aquí, en lloc del verb anar, anar-se'n. No sé què fer, me'n vaig a casa o me'n vaig al cinema. També aquí teníem una errada, en aquest cas no d'ortografia, sinó de l'ús correcte dels verbs. Molt bé. Teníem aquestes diferents errades. Verb anar-se'n i no el verb anar. I, a més, aquests 2 canvis de signes de puntuació. Perfecte. La següent diu, sí, les dues. La següent que ens diu, la Maria va dir, m'agrada molt el teatre. Aquí hi ha qui diu que la veu bé. Exacte, hauríem de posar 2 punts després del va dir. La Maria va dir, 2 punts, perquè estem transcrivint realment un estil directe, un discurs directe. Aleshores, posaríem els 2 punts. El que ha dit la persona la posaríem entre cometes, perquè estem transcrivint literalment les paraules que ha dit una persona, però ens faltarien els 2 punts. Molt bé. La següent diu, els meus amics, en Joan, la Laia i en Marc, vindran a la festa. Algú diu que està bé. Exacte, no? Aquí aquest punt i coma, una altra vegada, no ens queda bé. Hauríem de posar 2 punts o, si no, una altra possible correcció, exacte, simplement posar-hi una coma. Que a vegades per això queda una mica, jo m'hi he trobat, quan llegeixo novel·les, etc, que queda una mica ambigu, no? Perquè no sé si els meus amics van per una banda i en Joan, la Laia i en Marc van per una altra perquè potser no són amics meus, que són els meus cosins, no ho sé. I aleshores, per desfer aquest embolic, podríem posar-hi 2 punts. I així ja em queda clar que en Joan, la Laia i en Marc són els meus amics. Però si no, també, una coma també ens quedaria bé, el que passa que queda una mica ambigu. Molt bé. I després trauríem, exacte, aquesta coma d'aquí de després de Marc. Perquè una altra errada que veig molt
és que poseu coma entre el subjecte i el predicat. I mai es posa coma entre el subjecte i el predicat. Encara que tinguem un subjecte triple, no? En Joan, la Laia i en Marc, però són el subjecte i després doncs, aquesta coma està prohibida. No l'hem de posar. Molt bé, la següent diu, si vols venir, digue-m'ho, si no, no passa res. Si vols venir, digue-m'ho, si no, molt bé, posar-hi una coma, no? Però el si no sí que és veritat que ha d'anar separat. Si el posem junt, el que significa és la contrarietat. No és blanc, sinó negre. Però si no aquí, no passa res. Doncs això, hauríem de posar-ho, aquest si no, posar-ho entre comes, per exemple, o una altra solució, com molt bé esteu proposant, posar un punt aquí al darrere i després el si en majúscula, no? Si vols venir, digue-m'ho, punt, si no, no passa res. Seria una altra possible correcció. Molt bé. L'altre ens diu, no ho sé, potser sí. Digue-m'ho és correcte. I digues-m'ho també seria correcte. No ho sé, potser sí. Una possible correcció seria això, no? Aquesta coma. I si no, si volem mantenir els punts suspensius, doncs seria deixar-la així tal qual. I el potser, exacte, posar-ho en majúscula. No? O sigui que aquí tindríem diferents opcions. No? En la primera, si deixem els punts suspensius, és com si dubtéssim, no? No ho sé, potser sí. I si optem per eliminar els punts suspensius i posar una coma, seria no ho sé, potser sí. No? Aquí dependrà una mica de aquest matís que li vulguem donar. I finalment, diu, hem de parlar del viatge, de la ruta i de l'allotjament. Aquí m'esteu posant de la ruta i de l'allotjament, no? De treure aquesta coma, perquè no la necessitem, no continua la numeració, per tant, és incorrecte. I a més tenim la conjunció, la i això. Ara. Doncs ara, molt bé. Doncs tenia més exercicis, però també com havia programat la classe per acabar-la com a molt tard a les 9 i us vull explicar unes cosetes i fer la reflexió i les preguntes, doncs deixem aquí la part pràctica. Jo ara us torno a fer això a pantalla completa. I doncs això, recapitulem. Anem a fer aquesta part de reflexió. Hem vist els nous errors relacionats amb la gramàtica. En aquest cas hem parlat de la concordança i dels errors de verbs i complements i de retruc pronoms febles. Ortografia, accents diacrítics, puntuació,
Pel que fa al lèxic, hem parlat de falsos amics, del gènere de paraules, de l'ús de connectors. Pel que fa a l'estructura de textos, tenir en compte que cada text té la seva estructura i després, pel que fa a errors de comprensió, doncs que hem de fer sempre una lectura atenta d'enunciats. I ara que hem acabat això, jo us deixo aquí aquesta frase que va dir Alexander Graham Bell, que diu, per davant de tot, la preparació és la clau de l'èxit. Vosaltres que us voleu preparar i us voleu presentar en els propers mesos a la convocatòria del 2026, el que sigui, doncs a la prova del C2, doncs sobretot la preparació és la clau de l'èxit. Vosaltres avui ja heu donat una passa per anar en aquest camí, a la preparació del vostre examen. I aleshores ara, vosaltres interiorment o després de la classe, seria bo que reflexionéssiu, arribat el moment de reflexionar sobre si acostumeu a fer algunes d'aquestes errades. Si hi ha algunes errades que no cometeu, però que potser les podríeu millorar, Ostres, com us deia, amb aquella alumna. Sí, utilitzo connectors, però potser n'hauria d'utilitzar més. O potser hauria de tenir més diversitat de connectors per poder-los utilitzar. Això són cosetes que vosaltres ara heu de reflexionar. I a partir d'aquí, teniu 3 opcions, 3 vies, 3 camins per preparar la vostra prova del C2. Teniu l'opció número 1, que no és prendre cap acció, és a dir, em quedo com fins ara, he fet la classe, soc conscient, he reflexionat, sé més o menys en quin punt em trobo, perfecte. A veure, aquí, Molt bé, sí. De res, Bàrbara. De totes maneres, us enviaré l'enllaç. Tu marxa tranquil·la, perquè jo us enviaré l'enllaç perquè acabis de veure aquests últims minuts. D'acord? No passa res. Un plaer, de veritat. Fins aviat. Estem en contacte. Doncs això, ho torno a fer en gran. Doncs això, em quedo com fins ara, jo ja he fet la classe, ja sé en quin punt em trobo. La segona opció és intentar-ho sense guia. Jo ara sé on em trobo i el que faré serà agafar tota la informació que trobi a internet, buscaré llibres, etc. Ho faré sol o sola, encara que inverteixi més temps, més esforç, no tindré una guia clara. Avui em ve de gust practicar pronoms febles i ara, no sé, m'ha vingut al cap els pronoms relatius, vaig fent una cosa, una altra i jo em preparo sol o sola. O una altra via, que és seguir una metodologia clara i que es tracta, òbviament, d'agafar tota la informació i seguir un programa d'acompanyament que em guiï i em doni suport durant tot el procés, durant tota la preparació a la prova. I per això jo he creat, i aquí us dono una miqueta d'informació d'un curs que jo he creat només per gent que es prepara al C2, que és un curs que es diu Supera l'últim repte i que va dirigit a persones catalanoparlants o no catalanoparlants que necessiten acreditar el C2 de català perquè volen millorar les seves opcions laborals, volen millorar en el seu lloc de feina perquè li demanen el que sigui, perquè també, com parlàvem abans de començar la classe, cada vegada són més les institucions que demanen determinats certificats, sobretot en l'administració pública, a l'ensenyament, a la salut, tant a Catalunya com a Balears, que ens comentava la Bàrbara, etc. I el curs aquest jo l'he pensat bàsicament per aquest tipus d'alumne, d'estudiant, de funcionaris o treballadors públics que necessiten el certificat C2 per promocionar-se, per accedir a noves posicions, per professionals sanitaris, advocats, professors o altres sectors que necessiten el català perquè treballen en entorns on el català és necessari, per persones no catalanoparlants que viuen a Catalunya o al País Valencià o a Balears o a Andorra i volen integrar-se en el seu àmbit laboral o social. Jo, per exemple, recordo un noi argentí que feia ja uns anys que vivia aquí a Catalunya i ell volia dedicar-se a la docència i, clar, no tenia el títol. I aleshores em va contactar, primer va treure's el C1 i després va treure's el C2.
Una persona, doncs això. I a més la prova de la part oral va treure la puntuació màxima. No? O sigui que no és un curs només per persones catalanoparlants de tota la vida, sinó doncs per això, no? Per persones que simplement volen millorar també o canviar de feina, el que sigui. I també si sou estudiants universitaris i necessiteu un certificat C2, doncs també. Quines característiques tenen el curs? Com us deia al principi, la meva idea és ajudar aquelles persones que pel que sigui no tenen temps per anar a una acadèmia o no s'ho poden pagar o és complicat gestionar horaris. Per tant, és un curs en línia, en diferit, asíncron. És un curs enregistrat que té, doncs això, o us proporciona llibertat d'horaris perquè podeu veure les videolliçons quan vosaltres vulgueu, des d'on vulgueu i les vegades que vulgueu, perquè a més tindreu accés il·limitat, accés de per vida, que està format per més de 40 videolliçons i, com us deia abans, està molt ben estructurat en 10 mòduls i cada mòdul té 4 apartats. L'apartat d'ortografia, de morfosintaxi, de lèxic i d'expressió escrita i oral. Tot i que són 40 videolliçons, no vol dir que siguin 40 vídeos d'una hora, sinó que hi ha vídeos que potser duran 5 minuts, hi ha altres que duraran 20, hi ha altres que potser 45, en total són més de 15 hores de contingut. A més, tindreu material descarregable, tindreu dossier amb la part de teoria, amb exercicis autocorregibles, us podreu descarregar la llista d'accents diacrítics actualitzada, les conjugacions verbals, perífrasis verbals, quadres de combinació de pronoms febles, per exemple. I, a més, teniu 3 bonus. Un primer bonus on us explico com és l'examen, què surt, quina estructura hi ha, com podem respondre, què és el que vol el corrector, què és el que us trobareu. Un bonus 2 amb un llibre digital amb exercicis extra de pronoms febles i solucionari, perquè els pronoms febles jo sé que és la part que més costa, i també un altre bonus amb un altre llibre digital amb exercicis per practicar aquestes activitats d'ús de la llengua que també inclou solucionari. A més, els exercicis, clar, de gramàtica, d'ortografia, tot això els podeu autocorregir perquè són exercicis amb resposta tancada. Però els exercicis d'expressió escrita, és a dir, les redaccions i les intervencions orals, me les enviareu, ja veureu els vídeos que ho explico com fer-ho, perquè aleshores us ho corregeixo de forma personal i individualitzada. Cada alumne tindrà la seva correcció. I, a més de tot això, com us deia, jo el que vull és que, tot i que tingueu llibertat d'horaris, que vosaltres podeu anar al vostre ritme, etc., jo no us vull deixar sols i aleshores sempre tindreu suport a l'estudiant. I doble suport, a més. Per una banda, podreu accedir a un grup de WhatsApp que no serà silenciós, sinó que aquell grup de WhatsApp serveix perquè aneu preguntant dubtes, que està disponible a les 24 hores, els 7 dies de la setmana, però que, òbviament, si m'envieu un dubte a les 11 de la nit, doncs us contestaré el dia següent, òbviament, però sempre el més aviat possible. I podreu accedir a aquest grup de WhatsApp durant 13 mesos. I després també fem tutories quinzenals en directe per Google Meet, igual que avui. No són obligatòries assistir-hi. A més, també sempre les enregistro perquè si hi ha gent que no es pot connectar, doncs potser la informació que expliqui més útil. I és això, que resulta que en el grup de WhatsApp hi ha molta gent que està preguntant el mateix. Doncs en aquesta tutoria, amb la pissarra digital, us explico la teoria. Resolem dubtes, fem pràctiques potser d'expressió oral, fem estratègia d'examen. Això sempre cada 15 dies. I, doncs res, aquest curs podeu inscriure-us en aquesta adreça d'aquí, que igualment us ho enviaré, però la podeu apuntar, premieracademiaonline.com/infocursos, i allà, a més, en aquesta pàgina trobareu més informació, trobareu una mostra d'una de les classes, perquè veieu una mica com funciona el curs. Aleshores, quin preu té el curs? El curs, normalment, jo l'ofereixo per 447 €, però
pels que avui heu assistit i els que no heu pogut assistir però també us vau inscriure a la classe, teniu un preu especial de 297 euros. Aquest pagament el podeu fraccionar en una quota, en dues quotes o fins i tot, si el vostre banc us permet fer-ho amb més quotes, doncs també, no? Que a vegades feu un pagament i us diuen, vols fraccionar aquest pagament i us donen en 3, 6, 12, el que sigui, ho podeu fer. Però, a més, aquí, super descompte que us faig per inici de curs, si vosaltres us inscriviu abans del 15 de setembre i feu servir el codi C2, tindreu encara 100 euros més de descompte. És a dir, finalment, en lloc de 297, us quedarà per 197. Només fins al 15 de setembre. Després del 15 de setembre, 297 euros. I amb això no vull dir que us heu de matricular abans del 15 de setembre. No, vosaltres, amb l'enllaç que us he passat abans, podeu entrar quan vulgueu, podeu entrar ara, podeu entrar el mes d'octubre, podeu entrar el mes de gener, quan us doni la gana, perquè la inscripció sempre és oberta. El que passa que aquí, clar, no és el mateix començar el mes de setembre, mes d'octubre, que potser vas més amb la calma, que el mes de gener. Aquí molta gent em pregunta, ostres, i quina durada té el curs? Depèn de vosaltres. Jo, per exemple, tinc gent que ha començat el mes de gener i el ritme que s'han marcat és fer un mòdul cada setmana. Si són 10 mòduls, en 10 setmanetes teniu el curs fet. Però això és anar a un ritme així xulo, no? I, a més, que també quan vosaltres us hi matriculeu tindreu accés immediat al curs, però a la totalitat del temari. Això què vol dir? Que potser a vosaltres us ve més de gust començar per pronoms febles i deixar la part d'ortografia per més endavant. Doncs no hi ha cap problema, ho podeu fer al vostre ritme, en l'ordre que vosaltres vulgueu i, com us dic, podeu veure el vídeo sempre que vulgueu. Aquí us havia posat algunes opinions d'alumnes, havia posat 3, però que tampoc m'entretindré aquí amb les ressenyes d'alumnes i tal. El Miguel és aquest noi que us deia, aquest noi argentí, doncs això, que ell volia ser professor i es va preparar el C1 i després va acabar fent el C2, va trobar feina i tots feliços i contents. I res, recordeu, plumieraacademiaonline.com/infocursos i l'objectiu de superar l'últim repte, que és aquest curs que he creat pel C2, és ajudar-vos a aconseguir tots aquests objectius. Fer un examen de català C2 amb confiança i tranquil·litat, perquè nosaltres durant el curs anirem fent exercicis, però veureu que també inclouré simulacres d'examen. I aleshores jo corregiré igual que si fos un corrector. I d'aquesta forma veurem quines són les teves errades, et guiaré sobre com has de respondre, què és el que espera el corrector, etc. I, a més, això, si el teu objectiu és millorar les teves opcions laborals, ho podràs fer, podràs ascendir en la teva professió, atendràs els clients en la seva llengua o et comunicaràs de forma correcta amb el teu entorn. Perquè sí que és veritat que tenir el C2 ens serveix no només per comunicar-los de forma oral, sinó també escrita. A mi, per exemple, quan m'envien correus a determinades empreses amb segons quins errors, doncs la veritat és que em sangren els ulls, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, donar una bona imatge a través de redaccions correctes de correus electrònics cap a clients, doncs també és això, reafirma la imatge d'empresa. I res, ja per acabar, teniu un regal final. Per totes les persones que heu assistit a la classe i heu arribat fins aquí i heu escoltat tot el que us he explicat, us he preparat aquest regal, que és una guia d'estratègies claus per l'examen C2 de català. En breu rebreu un correu amb aquesta guia que podeu descarregar i on us explico una mica estratègies de com afrontar cada part de l'examen. Si pel que sigui algú no la rep avui i veu que demà a mitja tarda tampoc l'ha rebut, em podeu escriure un correu a cursos@plumieraacademiaonline.com i em dieu, ei Mireia,
que a mi no m'ha arribat la guia d'estratègies i aleshores us la torno a enviar. Sempre reviseu prèviament la safata d'espam, perquè moltes vegades es cola cap allà. I res, doncs amb això acabo la meva explicació i ara obro torn de preguntes. No sé si teniu algun dubte relacionat amb el que hem explicat avui, amb el curs, amb l'estructura d'examen, i torno a fer això petit per veure si escriu alguna cosa. De moment veig que no hi ha dubtes. Ho tenim tot clar. Us ha servit com a mínim la classe d'avui, doncs això, per estar més atents, per posar atenció en aquests errors, per reflexionar sobre les errades que feu. Molt bé, no hi ha dubtes. Molt bé. Heu detectat algun error així que digueu, ostres, doncs mira, jo sí que ho feia i aleshores he d'estar al tanto amb això. O, doncs mira, jo aquest error no, però sí que puc millorar-lo o puc aplicar-ho d'una altra manera o des d'una altra perspectiva. Molt bé, accents diacrítics. Sí, bàsic, accents diacrítics, perquè després són d'aquelles errades que fan ràbia perquè dius, ostres, no? Si m'ho hagués mirat, doncs aleshores sí que ho podria haver fet. Exacte. Sí, accents diacrítics, pronoms febles, connectors, sobretot això, de cada tipus de connector jo us aconsello utilitzar-ne 3, 4, per això, per no utilitzar sempre el mateix, perquè hi ha alguns que potser en tipus de text formal no queda molt bé i perquè demostreu això, la riquesa de vocabulari. Molt bé, doncs aleshores, si no hi ha més preguntes, doncs simplement acabo amb això i ho faig en gran per donar-vos les gràcies per la vostra assistència després de les dificultats tècniques que vam tenir a la sessió d'avui. Avui ha anat la cosa perfecta i res, jo molt contenta doncs això, que hagueu compartit aquesta estona amb mi, contenta de si he aconseguit fer-vos reflexionar o fer detectar doncs, aquestes errades que potser no éreu tan conscients i l'únic que em queda simplement és desitjar-vos sort a la prova del C2 i ja està. Doncs, si en algun moment necessiteu alguna cosa, doncs ja sabeu que em podeu trobar al meu Instagram, a Plumier Online, i res, i seguim en contacte. Faig així més petit. Al final la classe s'ha allargat, gairebé 2 hores de classe, però molt bé, no? Crec que ha sigut interessant. Moltíssimes gràcies per assistir i aleshores, doncs res, si no hi ha cap altre més dubte ni comentari, doncs aleshores avui ja ho deixem aquí. Doncs apa, bona nit i ens veiem per les xarxes. Una abraçada, que vagi molt bé. Adéu, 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 bona nit, adéu.